Durant el confinament vam tenir que celebrar gran part de les festes a casa, sense els amics i els nostres familiars, només amb qui convivíem a casa. Avui, 28 d'abril, és l'aniversari d'en Martí, un aniversari diferent. Anys i anys, per molts anys, a la una per molts anys. Anys i anys, per molts anys, a la